El port de Barcelona és aquests dies un autèntic museu flotant. Una cinquantena d'embarcacions, la més antiga de l'any 1898, es reuneixen per competir en la regata Puig. Totes són peces úniques fetes a mà i que els seus propietaris es desviuen per cuidar fins a l'últim detall. Però aquestes embarcacions legendàries no sempre han lluït aquest esplendor, sinó tot el contrari. Molts van ser recuperats de rius i ports on estaven abandonats i mig enfonsats. És el cas del Marigan. El van comprar a Escòcia fa 15 anys i durant molt de temps l'han estat restaurant al jardí d'una família alemanya. Estava en un estado muy malo, entonces lo que hizo mi padre es volver a buscar los planos originales del barco para hacer realmente el barco de época que es hoy en día. Claro, lo habían destrozado el barco con dos mástiles. Los clásicos están construidos de una manera y con una tecnología y con unos materiales que hoy en día ya resulta prácticamente imposible de repetir. Por lo tanto, por eso hay que conservarlos. Uns vestigis que han sobreviscut huracans i guerres, com el Mariquita que va participar en la Primera i en la Segona Guerra Mundial. D'altres són cèlebres perquè van pertànyer a personatges il·lustres. El Manitou va ser el barco presidencial de John Fitzgerald Kennedy i passava tantes hores navegant que se'l coneixia amb el sobrenom de la Casa Blanca Flotant. Però, sens dubte, el més espectacular és el Mariec, una goleta de 42 metres d'eslora votada el 1915. Per poder desplegar totes les veles es necessiten prop de 30 mariners. Anna, podríem deixar anar dos dits amb la trinqueta? Si alguna cosa comparteixen tots ells és la passió dels seus patrons per fer-los reviure en el seu estat original, com si els anys no haguessin passat. El Jolly Roger el van comprar fa 13 anys tres amics per casualitat. Volien comprar un vaixell nou, però al veure'l se'n van enamorar. Només hi ha dos d'aquest model. Ens va semblar que era una joia i que ens va agradar doncs, per restaurar-lo i posar-lo a punt. Unes peces úniques que fins diumenge navegaran pel litoral de la ciutat.